Mireu, avui a la classe de matemàtiques farem una miqueta de repàs de les sumes que ja vam explicar la setmana passada i una coseta nova per fer un gràfic. Veureu que és superfàcil. Mireu, per fer les sumes tenim aquesta feina, primer que diu explica les dades de la taula en veu alta. Primer podeu fixar-vos molt bé amb aquesta taula, que teniu els cromos que tenien primer cadascun d'aquests personatges, la Marta, la Núria, el Robert i el Miquel, els cromos que tenien i els que els hi han regalat, els hi han afegit perquè els hi han regalat de més. Per tant, haurem de pensar quines sumes haurem de col·locar aquí. Quants cromos tenen ara cadascun? Doncs en cada cas de cada personatge haureu de col·locar la suma amb aquests nombres i fer la suma portant, no? Sí? Mireu, i aquí el següent exercici també ens pregunta aquest petit problema que ens diu quantes persones més s'han apuntat a l'excursió. Abans n'hi havia 22 apuntats i ara n'hi ha 36. Quants s'han apuntat? Doncs heu de calcular-ho i veure quants s'han apuntat entre els 22 i els 36. I diu aquí, abans n'hi havia 13 d'apuntats i ara n'hi ha 29. Quants s'han apuntats? Penseu que de tots els que hi ha ara apuntats, dels de 36 i els de 29, hi haureu de treure els que ja estaven apuntats abans. Mireu aviam com ho podeu fer. Hola a tots i a totes, com esteu? Mireu, ara us explicaré com s'ha d'utilitzar un gràfic de barres. Això que veieu aquí se li diu gràfic de barres i com veieu, aquí dalt tenim diferents triangles. Hi ha uns quants de color verd, uns quants de color rosa, uns quants de color blau i uns quants de color vermell. Com podeu veure, aquí sota també tenim els mateixos triangles dels mateixos colors. Llavors, hem de posar les dades que tenim aquí dalt, en el dibuix, les hem de posar al gràfic de barres. Com? Molt fàcil. Quants triangles de color verd n'hi ha? 1, 2 i 3. Doncs anem a la columna del triangle de color verd, que és aquesta, i pintem 3 rectangles perquè n'hi ha 3 triangles de color verd. Doncs fem 1... Molt bé. Ara, de color rosa. Quants triangles n'hi ha de color rosa? Anem a comptar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Doncs agafem el color rosa i pintem 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. 7 rectangles del gràfic de barres de color rosa. Molt bé, anem a veure. Anem a comptar els de color blau. 1, 2, 3, 4 i 5. Doncs agafem el color blau, anem a la columna on està el triangle blau i pintem 5 rectangles. 1, 2, 3, 4 i 5. Mirem el 5, hem de pintar aquests. Molt bé, per últim tenim els triangles de color vermell. Agafem el color vermell i anem a comptar. 1, 2, 3 i 4. Anem a la columna on està el triangle de color vermell i pintem 4 rectangles del nostre gràfic de barres. Molt bé. Com veieu, ara hem posat tota la informació que teníem aquí, l'hem col·locat al gràfic de barres. Llavors aquí diu, hi ha no sé quants triangles roses més que triangles blaus. Anem a comptar. Aquí tenim els roses i aquí tenim els blaus. Fins aquí tenim el mateix nombre de triangles blaus que roses, però 1 i 2 n'hi ha 2 més que són roses que blaus. Ho podeu veure també aquí.
tenim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 de color rosa i tenim 5 de color blau. Per tant, n'hi ha 2 triangles més de color rosa que de color blau. Doncs ho posem. Vale? Hi ha 2 triangles roses més que de triangles blaus. 2 més. I aquí hi ha no sé quants triangles vermells més que triangles verds. Anem a veure. Quants n'hi ha de més? Doncs fins aquí tenim el mateix, fins aquí tenim el mateix, fins aquí tenim el mateix, però aquí n'hi ha un de vermell i aquí no n'hi ha de verd. Per tant, hi ha un triangle més vermell que verd. Doncs ho posem. Ho veieu? També ho podeu comprovar aquí. Com veieu, aquí n'hi ha 3 verds i 1, 2, 3, 4 vermells. Per tant, n'hi ha un de més. Sí? Ho heu entès? Anem a veure si ho podeu fer vosaltres. Va, ànims!